El mercat de la implantologia mou més de 200 milions d'euros a Espanya amb més d'1,5 milió d'implants venuts. La major esperança de vida de la població, entre altres indicadors, permet afirmar que el creixement i la rellevància d'aquest sector en el futur són una realitat. Enfront d'aquestes dades, és necessari treballar per obtenir resultats cada vegada millors en els tractaments d'implantologia, pensant tant en les empreses que els fabriquen com en els pacients. Personal investigador del grup Polímers i Materials Avançats de la Universitat Jaume I de Castelló ha desenvolupat un mètode in vitro per a pronosticar la capacitat d'induir regeneració de teixits tous i ossis que tenen els implants en contacte amb aquests teixits. Implants de maluc, genoll, dentals, dispositius transepitelials... La primera evidència que es plantegen és que no existeix una bona correlació entre els estudis realitzats in vitro i els que posteriorment es fan in vivo. Els resultats que s'obtenen al laboratori quan s'apliquen a casos reals no responen de la mateixa manera. Això significa hores i hores de treball perdudes, grans inversions, incertesa a l'hora de seleccionar un prototip i una gran lentitud en el desenvolupament de nous productes sanitaris. Com podem abordar aquest problema? Ací entra en joc la proteòmica. La nostra sang conté multitud de proteïnes i en introduir un implant al cos, aquest entra en contacte amb elles. Com a resultat, les proteïnes s'adhereixen diferencialment a la superfície de l'implant i formen una capa. Depenent del tipus d'implant i de les seues propietats, es genera una capa de proteïnes distintes i, segons la composició d'aquesta capa, podem trobar diferents respostes biològiques. Per tant, l'adhesió de proteïnes sobre l'implant determina si la regeneració tindrà èxit o no. L'estudi sistemàtic de biomaterials amb diferents respostes biològiques mitjançant proteòmica ha permès identificar els biomarcadors clau que permeten predir com es comportarà un implant al nostre cos. Partint d'aquests biomarcadors, es desenvolupa una nova tècnica que permet determinar el potencial d'un implant per a regenerar diferents tipus de teixits d'una manera més eficient. Així, per exemple, en un nou implant dental s'intentaria determinar-ne la capacitat d'osteointegració i en el desenvolupament d'un pilar transepitelial s'intentaria determinar la capacitat de segellat del teixit tou al voltant d'aquest. Tot aquest projecte d'investigació no sols es pot aplicar a implants dentals, sinó també a qualsevol tipus de pròtesi, de manera que resulta de gran utilitat a tots aquells productors de materials que hagin d'estar en contacte amb teixits. En definitiva, estem davant d'un nou mètode més segur, ràpid i econòmic que suposarà una reducció de costos en empreses productores d'implants, ja que aquesta innovació permet disminuir els riscos en el pacient, reduir el temps d'assaig i estalviar costos a l'hora de treure al mercat un nou producte.